Heil, sóc Henry Himmler i potser em recordaran per ser el creador de l'Holocaust i de l'uniforme negre amb calaveres. Comparreixo per comunicar-los que a partir de la data d'avui entra en vigor l'estricta prohibició de la lectura de Montecristo. En aquests moments, un escamot de Saesa estan en camí de trencar-li les cames a l'autor, Marc Pastor, a qui s'ha declarat enemic del Reich. Montecristo és una novel·la blasfema en què es ridiculitza la meva persona i es critica el nacionalsocialisme. La increïble historieta d'un grup de republicans fugits de Mauthausen, enmig de tirotejos, persecucions en cotxe, combats aeris i profanant el subsol de la catedral d'Aquisgrà. Us prohibeixo que llegiu Montecristo de Marc Pastor, publicat per Proa. Us ho prohibeixo!